goig del carrer. La joia pura del carrer ens va rebrir les mans de tendres grapats d'aigua. I ens reien, bobament ens reien, i a tots els músculs era l'aigua viva del goig, vinguda entre les herbes i les llebres. Anaven sense cap motiu, desitjant bona nit al matrimoni vell, i prement nostres cossos calladament, en veure aquella jove mare donant el pit al fill. Viure ens era un regal, un teuladí de fang amb dues plomes pintades de fugina, un cavalcar corsers de cartó, grocs i verds, com en una sardana de xoguet, fent-nos senyals, dient-nos adeu, adeu, amor, mai no t'oblidaré. La vida ens era una sorpresa, una granota viva a la butxaca, una cúpula enorme de cristall, un silenci, un desig rabent, un estupor, un rellotge parat que algú ens havia donat perquè a la fi el poguéssim obrir, com des de dins volien, i no tenia res interessant a dins. I ens tornàrem a riure. El temps estava en l'aire i allargàrem les mans, cercant grapats de temps, però el temps tampoc no era. Només era la joia del carrer i els crits «Gol! Gol!» dels infants que jugaven al futbol en sortir de l'escola.